A falta de dos partits per acabar la temporada, el club de Horsball de Cardedeu s'ha proclamat matemàticament campió de la Lliga Catalana. Oh. Aquest cap de setmana l'equip s'ha imposat a casa a l'Ipic GT Folcaroles per 12 gols a 7 i segueix invicta des de fa ni més ni menys que dues temporades. Malgrat les xifres, aquesta ha estat una de les temporades més complicades pels cardedeuencs. Jo crec que és l'any que la Lliga ha sigut més, més igualada, amb més competició, amb més igualtat tots els equips, vull dir, altres anys hi havia equips molt més fluixos, molta més diferència del primer a l'últim. Aquest any, contra el de nosaltres que som primers a jugar contra l'últim, sorties al camp i no sabies ben bé què passaria. És la quarta vegada consecutiva que els de Cardedeu aixequen el títol i la novena de les últimes 11 edicions la propera cita de l'equip serà aquest estiu per partida doble. El campionat d'Espanya, que es jugarà a Sant Cugat, i el campionat d'Europa, que es disputarà l'agost a Bordeus.